El Black Friday no és sinó el dia que inaugura la temporada de compres nadalenques amb significatives rebaixes a moltes botigues. És una tradició vinguda dels Estats Units i que va arribar al nostre país a principis de la passada dècada. Però per diverses raons hi ha moltes botigues en les que no hi participen d'aquesta campanya. A la botiga No Res d'Olot, per exemple, són poques o gairebé mínimes les rebaixes que ofereixen. La raó, aquesta. Sí, nosaltres no acostumem a fer gaires, per no dir gens, rebaixes, perquè els marges són els que són ajustats, i menys amb campanyes d'aquestes que ens venen imposades de fora, doncs sincerament no hi creiem gaire. En aquesta ocasió, la botiga ha decidit sumar-se a una iniciativa solidària en lloc dels descomptes habituals. He fet una campanya col·laborativa amb l'associació Impulsa't, que destinarem el 10% de totes les compres que es fagin del 15 al 30 de novembre a la investigació de malalties neuromusculars. L'establiment, que té botiga física al centre d'Olot, també compta amb una pàgina web des de fa un temps. Una oportunitat que, tot i que de moment no supera les vendes físiques, els serveix per obrir-se un ventall de clients fora de les fronteres garrotxines. La pàgina web funciona, tot i tenir l'establiment físic al centre d'Olot, i curiosament ens venen compres d'Olot i compres doncs, de fora, i de la Garrotxa, de Catalunya i fora d'Espanya. Tot plegat, però esperen que la campanya de Nadal sigui profitosa i bona tot i la situació pandèmica que estem vivint, ja que molta gent amb la crisi sanitària ha començat a valorar el comerç local i de proximitat com no s'havia aconseguit fer fins ara.